Hem realitzat un estudi sobre l'impacte de fires a Catalunya i podem dir que les fires actualment ens estan deixant un retorn molt interessant tant a nivell de llocs de treball. Estem calculant 34.000 llocs de treball que generen les fires i, a més, un impacte sobre la producció de 3.500 milions d'euros. Això vol dir que les fires avui segueixen sent un vehicle molt interessant per l'economia del nostre país.